Benvinguts a un nou programa de Dialogam Televisió, programa dedicat als minuts en el que llegirem algunes de les cartes que el passat 23 de desembre s'entregaren als patges reials. Programa patrocinat per l'Associació de Reis Mags i Dimonis d'Aielo de Malferit, amb la col·laboració de Pròxim, servei de telecomunicació que fa possible aquesta retransmissió. Al controls tècnics Vicent Márquez, a la coordinació del programa Pau Vicent, a la veu Ima Maiques i Eric Martí. Carolina Calaguig no pot assistir per motius d'agenda. En aquest programa no sols llegirem les cartes, sinó que també les comentarem. Escoltarem Nadales i una poesia del gran Lluís Laporta, dedicada a la població d'Aielo de Malferit, anomenada Nit de Reis. Recordar també que podeu enviar notes d'àudio al nostre WhatsApp, demanant els vostres desitjos per a les majestats. Telèfon 643 49 777 66. Repetim el número 64 49 777 66. Informem que no es diran els cognoms ni l'adreça postal, complint així la llei de protecció de dades de caràcter personal. Sense més preàmbuls, donem inici al programa després d'aquesta Nadala del grup Teràpia de Xoc, titulada Sense tu, una versió de l'original adaptada a Nadal. És de nit, és tot blanc, ja fa fred, amb el foc encès esperem, calentets i tots junts, la nit de Nadal, els regals són molt grans, sota l'arbre estan brillant. Esperem els tiets per sopar, sopa de galets i sempre estarà el Nadal. Sense tu, el Nadal, sense tu no és igual, sense tu jo no sóc ningú. Sense tu, el Nadal, sense tu no és igual, sense tu jo no sóc ningú. És de nit, és tot blanc, ja som tots els amics per a celebrar. Els regals són molt grans, sota l'arbre estan brillant i sempre estarà el Nadal. Sense tu, el Nadal, sense tu no és igual, sense tu jo no sóc ningú. Sense tu, el Nadal, sense tu no és igual, sense tu jo no sóc ningú. No, menjarem torrons, cantarem cançons, tots junts per brindar, tots junts per ballar. Menjarem torrons, cantarem cançons, vinga tots plegats, al vi molts plegats i
aniversari que em regalaren un patinet, unes sabates, roba, una suadera, colònia, una roda per a la bici, una llinterna que em fa falta. Pues per als Reis vull una moto, trucar. Estos dos àudios que hem sentit són de xiquets ja. Sí. Home, una moto no crec jo que la demani un xiquet de 10 anys. Els xiquets xicotets són demanat les coses. Bueno, anem a posar les cartes, que diuen així. Aquest any m'he portat prou bé, he fet els deures i sols m'ha quedat matemàtiques, però és que les fraccions són difícils. Bueno, he demanat un escalèctric i una dessuadora Levi's blanca per anar a la moda. Espero que ho tingueu en compte. Bon any nou. Bon any també per a tu. És que les fraccions són difícils. Jo comprenc els xiquets en aquest aspecte. Jo recordo quan era xicotet que la veritat que també em costaven, però bueno, en esforç tot, al final tot te recompensa. Recordar-vos també que podeu enviar notes d'àudio al nostre WhatsApp demanant els vostres desitjos. Telèfon 644 9777 66. Repetim el número 644 9777 66. Estimats Reis Mags, este any he tingut un mal comportament, però sempre hi ha excepcions. M'agradaria que em portareu la Play 4 i el FIFA 18 per a jugar amb els amics. També vull que hi hagi pau i tranquil·litat en el món, que és el més important. Jo penso com ell que també fa falta un poc de pau i tranquil·litat, que este últim mes ha sigut un poc prou... Caòtic. No, però n'hi ha sincers, veus, no m'he portat, no he tingut molt mal comportament. N'hi ha que són sincers i la Play 4 sempre triomfa, no sé per què. Bueno, anem a una altra. Estimat Melchor, Gaspar i Baltasar, este any he sigut molt amable en els meus amics de la classe. He compartit les pinturetes i també he après la taula del 4. Vull una caseta de Playmobil per jugar amb la meva germaneta xicoteta. També vull que em doneu salut, que és molt important, i que els majors no discutisquen tant. Espero que m'ho porteu. Lo primer no és important, però l'altre sí, una abraçada. Estic completament d'acord amb este xiquet. De vegades en quan sí que fa falta alguna discussió per a dir 4 coses que es tenen que dir. I també recordar a tots els xiquets que no sols tingueu que portar-se bé estos mesos, s'ha de portar bé durant tot l'any, que això de portar-se bé 2 dies abans dels Reis no val. Continuem en la següent carta. Hola, amics Reis Mags. Espero que este any me porteu la Play 4, perquè m'he portat més bé que mal. Per a que us feu una idea, el 55% del temps bé i la resta mal o regular. Així que com ha guanyat el bé, espero poder jugar al FIFA. Una forta abraçada del vostre amic. Hi hauria que preguntar als pares si ha guanyat el bé. Si ha guanyat el bé o no. Sí, sí. Pues com l'anterior, pues, que la porten a uno, no? I se'n junteu els dos i així jugueu uno contra l'altre. Ja està, molt bé. És el moment ara de fer un descans i ho farem escoltant Cançó de Nadal. Nadala del gran Antoni Ons, l'any 2011. A la tornada escoltarem les peticions que us heu enviat al WhatsApp. Recordeu també que podeu enviar notes d'àudio al nostre WhatsApp, demanant els vostres desitjos. El telèfon és 644 9777 66. Repetim, 644 9777 66. Camina per ciutat un home encorbatat, passeja un poc distret perquè té molt de fred, els ossos li fan mal i no sap què és Nadal. El vell captaire suplica venes tu, una esplèndida almoina per a la seva boina, li donem el que cal, tots sabem que és Nadal. És Nadal, arreu s'escolta un cant, és Nadal, ja ve
Nadal, arreu s'escolta un cant. És Nadal, ja ve Jesús i fan. És Nadal, alegre celebre, és Nadal, el joiós naixement, el fred desembre fuig. Tothom busca sopluig. Els tres reis de l'Orient cavalquen com el vent, deixen fondes petjades en el desert donades de dia i de nit, avancen sense fi. A la dolça claror somriu nostre Senyor, ens mira esperançat, content i confiat, l'estel marca el camí, deixem un nou destí. És Nadal, arreu s'escolta un cant. És Nadal, ja ve Jesús i el fan. És Nadal, alegre celebre, és Nadal, el joiós naixement, el fred desembre fuig. Tothom busca sopluig. És Nadal, arreu s'escolta un cant. És Nadal, ja ve Jesús i el fan. És Nadal, alegre celebre, és Nadal, el joiós naixement, el fred desembre fuig. Tothom busca sopluig. És Nadal, és Nadal, és Nadal, és Nadal. És Nadal, arreu s'escolta un cant. És Nadal, ja ve Jesús i el fan. És Nadal, alegre celebre, és Nadal, el joiós naixement, el fred desembre fuig. Tothom busca sopluig. És Nadal, arreu s'escolta un cant. És Nadal, ja ve Jesús i el fan. És Nadal, alegre celebre, és Nadal, el joiós naixement, el fred desembre fuig. Tothom busca sopluig. Demane provar. Hola, sóc Mari Carmen. Normalment per a Reis no demane res, però si tinguera que demanar alguna cosa, demanaria moltíssima salut i que tots els xiquets del món tingueren un regal el dia al rei. Pues mira, jo per Reixos vull que me toque el sorteig en els que he participat per a l'iPhone X o que algú me regale, així perquè sí, un iPhone a partir del 5 o el 5S ja me val. Queridos Reyes Magos, este año solo voy a pedir el laboratorio de Quimecefa, porque me gusta hacer experimentos y que mi tío se recupere de la rodilla pronto para jugar al fútbol. Este año he sido bueno con todos. Un saludito y recordad que os podré leche y galletas. Ai, que bonico. Això de la leche i galletes el meu fill també ho fa. És molt important la hidratació i sobretot en un viatge tan llarg és molt important recuperar-se perquè fem moltes hores de camí i Este xiquet o xiqueta vol el seu tio per a jugar a futbol, també és molt bonic. sobretot el que més es demana és la Play 4 i salut per a la gent que... Però jo crec que lo de la salut i la pau i tot això, o crec que són les mares les que ho inculquem des de xocotets, poseu això en la carta, poseu... per lo menos en ma casa passa això, eh? Sí, jo crec que també. Els tres Reis Mags de l'Orient. Este any m'he portat molt bé, i encara
encara que he fet rabiar a la meva germaneta i als meus tios els vaig trencar una finestra. Res de bo. M'agradaria que em portareu una manteta de la patrulla canina per a la meva gosseta, un ordenador per al meu pare perquè es posi vídeos de dibuixos i per a la meva mare molta paciència per aguantar-nos a mi i a la meva germaneta. Gràcies. Un bes molt fort. Jo llegeix que ahir que m'he portat molt bé, però no sé jo si t'has portat tan bé com dius. I quan demana paciència per a la seva mare, perquè farà molta falta. Sí. No sé jo lo bé que t'has portat. Ho parlarem en els Reis, a veure què diuen. Bueno, anem ara a escoltar alguns dels àudios que us heu enviat. Desitge salut per a tots, que el món siga molt més just i igualitari i que no es destruïsca més el planeta. Gràcies. Ui, una nena plorona. Una nena plorona i metes i esqueixis d'aula i també metges per les xiquetes. La veritat és que als Reis d'Orient els demanaria bones lectures acompanyades d'un esperit crític, així com bona cosa de seny i estima per fer les coses de cadascun dels nostres dies perquè la gent puga ser ben feliç. Hola, Melchior, Gaspar i Baltasar. Este any sols vaig demanar una cosa molt important. Vull que la meva iaia recupere del bat que es va pegar. També voldria que li portareu carbó, però no per a poder encendre la llar. Espero que llegiu la carta. Una forta abraçada, el vostre amic. Ui, va llegir carbó i que segurament no es portarà bé, però no, pobre. Menos mal que és per a una Encendre bona el causa, llast, sí, carbó. sí, menos mal. Ara escoltarem És un desig, una Nadala solidària interpretada per molts cantants, entre ells Gossos o Feliu Ventura. L'escoltem. Com cada any al desembre ens acosta el Nadal i amb uns passos de llebre arribem a cap d'any. I tindràs nova agenda i potser faràs balanç i et proposaràs per l'any que arriba ser millor que abans. I quan toquin les 12 campanades potser t'haurà quedat algun raïm. Serà que amb cada gra que et queda a taula es mor un desig. Que cada nit sigui la nit més bella, que aquest any nou porti pau a tot el món, que cada nen neixi sota una estrella. Com cada any al desembre ens acosta el Nadal i amb uns passos de llebre arribem a cap d'any. I tindràs nova agenda i potser faràs balanç i et proposaràs per l'any que arriba ser millor que abans. I quan toquin les 12 campanades
potser t'haurà quedat algun raïm. Serà que amb cada gra que et queda a taula es mor un desig. Que cada nit sigui la nit més vella, que aquest any nou porti pau a tot el món, que cada nen neixi sota una estrella. És un desig i el volem per a tu. Que cada nit sigui la nit més bella, que aquest any nou porti pau a tot el món, que cada nen neixi sota una estrella. És un desig i el volem per tothom. És un desig i el volem per tothom. És un desig i el volem per a tu. Jo per a Reixos vull que el monopoli de la que s'avecina i diners per a comprar-me roba. Hola, a mi m'agradaria demanar als Reis benestar per a tothom. Continuem amb les cartes. Queridos Reyes Magos, me he portado regulín y para que me deis quiero un circuito de Mario Kart. Mario siempre triunfa. Sempre. Per almenys algú que també és... Sincer, diu regulín. Però jo estic llegint les cartes i de totes les que he llegit ningú posa m'he portat mal, vull carbó. No, això ningú diu. Bé, queridos Reyes Magos, este año quiero Lego Star Wars, cámara de congelación en carbonita, el Mario Kart 7 y algo para mis padres para que no trabajen tanto. Espero que me traigáis lo que os he pedido porque he sacado muy buenas notas. Això és per un xantaque. Jo traigo bones notes, porta'm el que jo vull. Vale, yo no sé si el Reis Mags sabrán lo que es lo de la carbonita. Yo no tinc ni idea de lo que és. Però bueno, Reis Mags són Mags, com diu la paraula. L'altra volta Mario que no falla. No, ese no. La Play i el Mario, igual que molts xiquets xocotets, els Plays mòbils, això no falla mai en cap de carta. I algo per als pares que no treballen tant. No sé si això els Reis Mags podran aconseguir o sembla que res serà un milagre. Sí, perquè els pares, per desgràcia, si no treballem, no puguem treure la casa mà. Continuem. Este any m'he portat molt bé. Per això vull que em porteu Barbie i su casa. Una muñeca de Super Hero Girls, per a mon pare una camiseta del València, això sí, talla XL, i de la primera equipació. Per a la meva mare una motxilla de color blau. I en general voldria una cadira de massatge. Si m'ho porteu, estaré agraïda. Si te ho porte m'avises, jo vaig a provar la cadira de massatge, val? I ton pare, si no vol la camiseta o no li ve bona, doncs me l'emporta jo també. Vull que em porteu un joc creatiu de dissenyar la moda. Per favor, este any m'he portat el millor que he pogut. Gràcies. Sou els millors. Em pareix molt interessant, ja que, no sé, desenvolupa prou la creativitat. Les xiquetes, sí. I ja dic que s'ha portat el millor que ha pogut. No sé si això els Reis ho han de tenir en compte. És molt important. No s'ha pogut portar millor esta xiqueta o este xic. Bueno, esta xiqueta serà, segurament. Continuem. Hola, tinc 8 anys. Este any m'he portat bé, però en la meva germaneta no tant. Bé, perquè ella sempre me pega. Vull que el llibre de Futbolíssimo, també vull un cotxe 4x4 per anar pel camp. Espero que passeu molt bones festes i de Nadal. Hay que recordar que som molts en tot el món i els Reis no poden portar molts cotxes regals. O sigui, un 4x4, jo no sé si cabrà per la teva porta. A mi m'encanta lo dels llibres, m'encanta que els xiquits demanin llibres per a llegir. Crec que és molt bon regal. Sí, perquè tant de joc, al final no porta a cap de lloc. Val, ara escoltarem Tornar a ser Nadal de grup Macedònia, que va llançar el seu nou disc Jo soc valent. Arribat l'hivern
fa molt fred, cau la neu del cel i fa molt fred, torna a ser Nadal i estem contents. Màgia, casa per casa, i en les taulades les xemeneies van traient fum. Joia que s'encomana, i en les mirades hi ha una besada per cadascú. Figures del pessebre i bombetes de colors, postres de torró i una mandarina per engreixar el tió. Ha arribat l'hivern i fa molt fred, cau la neu del cel i fa molt fred, torna a ser Nadal i estem contents. Brillen com una estrella les carones il·lusionades de cada infant. Dringuen com per fer festa, perquè aquests dies són d'alegria i fraternitat. Nadal és que música, les places i els carrers, sonen els cascavells. Olles d'escudella i canelons amb els tiets. Només un gest, tot pot tornar-se tan diferent. Només un gest, tot pot tornar-se tan diferent. Arriba l'hivern i fa molt fred, cau la neu del cel i fa molt fred, torna a ser Nadal i estem contents. Torna a ser Nadal i estem contents. Com el diuen? Dale, I què vols per a Reis? muy bien, Pilemar. I què més? Yo, Angie. Un rellotge? I el portaràs molt bé? Sí que el portaràs bé? Ala, va, pues a portar-se bé tots, vale? Adiós. Hermano mío. Com el diuen? Abajo. I què demanes per a Reis? Un molí, un vestido per al matutí. I el portaràs bé? Sí? Com de bé? Molt bé? Vale. I els reixos estan mirant-te, T'has de portar bé? Sí? Ala, va, pues a portar-se bé tots. M'agradaria que em portareu una poca roba perquè he crescut i ja no em ve bona l'altra. També, si és possible, m'agradaria que els meus iaios es posaren bé, perquè ja són majors i han d'anar en garrot. Crec que m'he portat bé dins de les meves possibilitats. Bona nit. Un poc de raó perquè he crescut, pues això està molt bé, perquè l'important és créixer, tindre salut i viure a gust. I és molt bonico que els seus iaios es posen bé, clar que sí. Perquè si es fas major però no estàs bé... Clar. Pero ve, continuemos. Hola, quiero un coche teledirigido que no se acabe la pila nunca. Y coche de bomberos de verdad, para que suene la sirena. Este año he sido el más listo de la clase y no me han castigado en el patio. Siempre me han puesto el gomet verde. Este xiquet s'ha portat molt bé, però el que demana és un poquet difícil. Perquè un cotxe que la pila no s'acabe mai... No conec a ningú que tinga una pila de si no, pues que em toque que m'haga lo que vulga. Y un coche de bomberos de verdad. Ahí sí que cree que
serà complicat, això. Estimats Reis Mags, aquest any m'he portat molt bé. Vull un joier del color blanc i rosa i aquateats. També vull demanar el més important, els ingredients per a fer l'eslai. Em fa molta il·lusió, porfa. Gràcies per tot, sou els amos. Crec que l'eslai aquest any Ha triomfat. igual que la Play. Bueno, la Play tots els anys, però l'eslai aquest any, al ser la novetat, pues... Però vol fer-lo ella, no vol comprar-lo? Jo el millor que faig ella... Val, continuem. Vull la fèria de Playmobil, també el dentista de Play-Doh, i si pugueu també el patinet doble. Adeu, un besito molt gran, Baltasar, Melchor i Gaspar, besitos. Baltasar sempre va el primer. Jo crec que és perquè als xiquets el rei que més els agrada és Baltasar. Sí, jo quan era xicotet la veritat és que era el meu favorit. Jo també he de confessar que era el que més m'agradava a mi. En canvi tinc una xiqueta en casa que el que més li agrada és Melchor, no sé per què, però... igual que sa mare. Ara és el moment d'escoltar una poesia de Lluís Laporta dedicada al nostre poble i està titulada Nit de Reis. Que ganes tinc, mare meua, que els bons reis vinguen demà. L'any passat, quan me deixaren? Que me deixaran enguany? En la carta sols demane que me deixen un cavall, com aquell que al fill del metge li deixaren l'any passat. Un cavall com la xavetza amb sella, estreps i embridat, que jo, mare, he de muntar-lo quan ja no estiga malalt. I muntat en ell, mareta, jugaré amb els meus companys. Veritat, mareta meua, que si me'l deixaran? Per a que amb més gust me'l deixen, en la finestra has posat les dos sabates meues i en ell espai abundant? Aixina el nen sospirava en son llitet de malalt, mentre plorava sa mare pensant en son desengany. Enguany, fillet, els reis màgics em pareix que no vindran, que lo mateix que nosaltres, pobrets, del tot s'han quedat. I sols, segons diuen, porten unes fogasses de pa per a que els nens sense pare, pa blanet, puguen menjar. Ai, mare, mareta meua, no em deixaran el cavall? I amb quina il·lusió jo esperava que els reis vingueren demà. Va voler Déu que aquell dia jo detinguera el meu pas, als peus d'aquella finestra on plorava el nen malalt, i ple d'emoció en oir-lo, tan sols en son goig pensant, el cavall que ell somiava, per a ell el vaig comprar. Un cavall de bona alçària, amb sella, estreps i embridat, per a que puga muntar-lo quan ja no estiga malalt. Com la finestra era baixa, jo mateix posi el cavall. El miracle dels reis màgics, qui l'ha fet mai no sabran. Llegint els comentaris del blog d'història on està publicada la poesia, trobem un comentari anònim que diu el següent. Potser el doctor Laporta està contant-nos un fet real, i el xiquet fos pacient seu ingressat a l'hospital on treballava. Tal volta siga cert el vers on diu «Jo mateix posi el cavall». Potser aquesta nit un vell torna a recordar aquell cavall com la xavetja, que misteriosament li deixaren els reis. Ja fa més de 60 anys, aquells Nadals que va passar malalt a l'hospital. Continuem amb les cartes. Acaba d'arribar així als nostres estudis Laia. Va llegir-nos una carta d'una amiga seua. Reis Mags, soc Paula i tinc 10 anys, però el dia de la cabalgata faig 11 anys. Aquest any no vull demanar-me moltes coses, perquè sé que hi ha molts xiquets al món i no m'ho podeu portar tot. A mi. Finalment, després de revisar 10 o 12 vegades els catàlegs, he decidit demanar-me sols una cosa. És una caravana tamany Playmobil que té un toldo per a passar baix 2 cadiretes i una tauleta per a l'exterior. Ponta un xicotet maletí i espere que també porte les 2 bicicletes que hi ha a l'imatge per a col·locar-les a la porta bicicletes que té al darrere. Espere que en tot el que quede d'any
pugueu gaudir i agafar forces per els Nadals de l'any que ve. Primer de tot, felicitar-la i menys regals van regalar els seus pares fa 10 anys. La veritat és que sí. Ara continuem amb Carles, que tenim així la seva carta. M'agradaria tindre el Sylvania Family, roba i botes. També per als meus germans el Crystal Cefa Plus i el Tambaleo de colores. Moltes gràcies de part de Carles, Laia i Guillem. I tu, Guillem, jo l'any passat sé que no estaves tu molt content amb el rei Gaspar, no va ser així, no? S'ho pensava. Ara, me la llegis tu la d'Helena, Guillem? Vale, va. Volguts Playmobil, With Life i l'autobús de Playmobil. A aquesta xiqueta li agrada molt el Playmobil. Tu coneixes aquesta xiqueta? Sí. Com li diuen? Helena. Ah, vale. És una amiga teua, que sí? S'ha portat bé ella? Sí. Sí, vale. Tu t'has portat bé un any? Sí. Sí, sí, a veurem. L'any passat no estaves tu molt content en Gaspar. No sé jo per què. Continuem amb les cartes. Les cartes les escriuen les xiques de totes les edats, no sabem escriure i encara ens presenten les cartes amb pegatina. En aquest cas, tenim una carta amb pegatines de Pocoyo i un carret de Nina Fuller. El meu fill, per exemple, és un dels que ha fet la carta aixina. Ell s'ha demanat el disfraç de Spiderman i el cotxe de bomberos, però... Hola, Reis Mags. Este any he demanat el LOL sorpresa, també està molt de moda, una cámara de madera con su armario y caixó de madera también. Y sobre todo, el Antón Zampón, porque me hace mucha gracia. Espero que me traigáis lo que he pedido porque me he comportado bé i he tret molt bones notes. Esta carta es veu que és d'allà de Canaso, per ahí. Hem de dir que les cartes les llegim i quan les escrites les xiques, no canviem res. Hola, podria que em duguéreu una cocinita, un cotxe de la patrulla canina, una excavadora i la casa de Peppa Pig. Este any m'he portat molt bé, per tant, espero que m'ho dugueu. Tots els xiquets d'allà s'han portat molt bé. És de veres? Sí? El nostre... No sé, jo no m'ho acabo de creure. Estos tres xiquets que tinguem així diuen que sí. Moment ara d'escoltar el tamborilero, però aquesta versió amb el cor Laus Deo, dirigida pel músic i director Fabián Zamora, l'any 2017. El camino que lleva a Belén, hasta el valle que la nieve cubrió, a los pastores
Belén. Yo voy marcando con mi viejo tambor. Nada mejor hay que te puedo ofrecer. Su ronco acento es un canto de amor. Ropopom-pom, ropopom-pom. Cuando Dios me vio cantándote, me sonrió. Hola, sóc Mari Carmen. Normalment per a Reis no demane res, però si tinguera que demanar alguna cosa, demanaria moltíssima salut i que tots els xiquets del món tingueren un regal el dia al rei. Quiero un móvil. El que tengo no vale nada. Molt bé, continuem amb les cartes. Ens trobem amb una personal dels Playmobils. Hola, vull un patinet de Playmobil, l'arca de Noé de Playmobil, la casa de muñeques de Playmobil i una pissarra també de Playmobil, si pot ser. Gràcies per tot el que me pugueu portar, vos estime molt. Algo de Playmobil segur que te'ls vaig de l'arbre. Però com hem dit antes, són molts i la veritat que no sé si podran portar-ho tot. Tot el que has demanat. Hola, m'agradaria que em portaré un invent per a que pogueren ressuscitar els que no viuen perquè tiren falta la meva iaia. També voldria una Play 4 i així anar a jugar amb els meus amics. Per jugar amb els teus amics no fa falta ninguna Play 4. Ho deixaré al carrer. Eixir al carrer i un baló o una pedra sobre. Lo de la iaia està molt complicat, que els reis puguen trobar aquesta màquina. Continuem. Els tres mags, Melchor, Gaspar i Baltasar. Hola, tinc 7 anys i este any m'he portat bé. He fet tots els dies el llit i els deures a classe. Faig la feina, també he après a llegir ràpid. A veure, perquè vinguin el rei no ho heu de fer tot. Ho heu de fer tot durant tot l'any. El llit, els deures, tot. És a dir, que he fet el llit tots els dies. Jo no sé si creure-me... N'hauré que preguntar a les mares si és de veres això. Voldria que enduguereu el nou llibre de Jerónimo Stilton i si vos capa el camell, que portareu un piano elèctric perquè m'agrada molt tocar cançons. Espero que tingueu un bon viatge des de l'Orient. Jo crec que menys Play 4 i més llibres per a llegir. No, però el Jerónimo Stilton també ha triomfat aquestes Nadals, Sí. Vale, continuem. Hola, sóc Josep i esta carta és per als Reis Mags. Este any ha sigut molt difícil. Aprovar totes, per això vull que em porteu un portàtil per estudiar. Per al meu germanet, la Play, i així em deixa el valor a mi. I per als meus pares, molta paciència per aguantar-nos. Espero que sigueu generosos amb mi. Un abraç. Però la Play que no falte. Per al meu germà... Sigueu generosos amb mi, home, tu sols no. Si has demanat per a tots, doncs que ho porten tot, ja que estan. Sí. La paciència per als pares, sobretot. Continuem. Estimats Melchor, Gaspar i Baltasar, aquest any he tret bones notes i he fet cas als pares.
M'agradaria que em portareu la camiseta de l'Atlètic de Madrid i que posi el meu nom. També voldria que la tele fera més programes per a xiquets. També voldria el circuit de carreres de Hot Wheels. Per últim, voldria que el meu germanet no pegara tantes pates al llit. Gràcies, amics Reis. Un abraç. Pau. Més coses, més tele per als xiquets. Jo crec que enxufes clan i tot el dia està en els xiquets. Jo, de fet, esta setmana estic quedant amb la meva cosina i tinc ja Bob Esponja que me'l sé de memòria. Bob Esponja soles, Peppa Pig, la patrulla canina... Tots. Continuem. Hola, Reis Mas. Avui vaig a donar la carta als vostres companys espatges. Voldria que portareu un joc interactiu educatiu per al meu germanet major i una cuna per al meu germanet que naixerà d'ací poquet. Voldria també que el meu iaio li portareu un passe per a algun balneari, per a que anara en la meua iaia, perquè se ho mereix molt. Jo i el meu iaio s'hem portat bé. Espere que ho porteu. Vos deixe galletes i llet per a quan vingueu. M'agrada esta carta. M'agrada perquè per a ell no demana res. El joc per al seu germà, la cuna per al seu germanet, el balneari per als seus iaios, però per a ell no demana res. I els iaios que se ho mereixen tots, els iaios. Pues sí, la veritat és que sí. Bé, nosaltres vam parlar ahir en els Reis i els van deixar una carta com a tots vosaltres, que segur que aquest matí l'haureu trobat a la bústia. La carta diu així. Orient, 30 de desembre de 2017. Estimats amiguets, estem molt contents perquè hem rebut les vostres cartes. Es l'han portat als patges reials, que van estar a Aielo de Malferit el dia 23 de desembre i que després han fet un llarg viatge de tornada fins l'Orient, on vivim nosaltres. Molt prompte començarem el viatge per poder estar en el teu poble el 5 de gener i poder-el veure. Nosaltres, o els nostres patges, el portaran alguns regals. Segurament no podrem portar-te tot el que ens demanaves a la teua carta, perquè en el món hi ha molts xiquets i xiquetes i hem de repartir els joguets entre tots. Esperant que t'agraden els regals que el portarem, hi ha moltes ganes de poder saludar-te personalment. Ens acomiadem de tu amb un bes i una forta abraçada. Els Reis d'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar. I arribem a la fi. Gràcies a tots els espectadors que heu estat escoltant-nos minut a minut i als que heu vingut de pas. Aquest projecte ha sigut organitzat en menys d'una setmana i aquest és el fruit. Recordeu que sempre podeu comentar el que us ha semblat a la nostra feina. S'acomiadem de tots vosaltres, als controls del programa Vicent Márquez, a la coordinació Pau Vicent i a la veu Eric Martí i una servidora Ima Maiques. Pastorets i pastoretes, on aneu tant de matí, a llevar-nos les lleganyes en la bassa del jardí, Pastoretes, un llenya que tinc fred, no me la feu d'argelagues, me la de romeret, Vinga! Hola! Pastorets i pastoretes, tant que volíeu saber d'una barcella de dacsa, quants bunyols es poden fer,